Comencem pel partit que ha obtingut més regidors. Per part de Convergència i Unió veurem a Calamanda Vila, fins ara alcaldessa, a Jaume Fort, primer tinent d'alcalde fins a dia d'avui, a Pere Freixas i a Carme Mallorques, que també repeteixen com a regidors. I les novetats seran Pere Espargaró i Joan Josep Pinós. Pel que fa al PSC, no hi ha cap novetat. Els quatre regidors repeteixen i són Montserrat Coig, Ramon Hurtado, Isabel Borràs i Benjamí Tous. Per la CUP repetirà Marta Cordomí, que ha estat regidora durant els darrers mesos, i s'hi afegeix Adrià Soler. Pel PP, dues cares noves, la d'Ingrid Ruiz i la de Jaime Gelada. A Iniciativa repeteix Carles Guinart. A Gent pel Canvi entra Jordi Abad. I finalment, per Esquerra, tornarem a veure a Jordi Coig.